No, el friki del Ferran ja no, però bueno, ella ara pues, també una mica, no? Perquè la xulo. I llavors, bueno, faranglosa, bueno, tot. I llavors m'ha anomenat a mi pregonera de la festa. Evidentment, ha d'haver-hi un pregoner de la festa, però bé. Sabes que el pregó, que no sé si... O sea, es sorpresa todo. Hi ha un balcó en el lloc aquest. Jo crec que heu de fer... No, perquè ella me ha dit que va fer, que va decir que haremos una fiesta, una comida, y es en el... Entonces que estaremos comiendo y de repente yo tengo que hacer el prego. Ya lo que al que podeu fer és simular un cartró. Jo el que hi hagi preparat. Amb uns cartrons, com si s'ha de... Ho munta ella. Que no sé com ho farà, però bueno. És molt bona idea de regal, perquè... Sí.